10 i 36 minuts del matí d'avui dilluns, 16 de setembre, i saludem ja en el temps de l'entrevista a l'alcalde de Tortosa, Jordi Jordà. Benvingut. Hola, molt bon dia. La setmana passada vam veure que va haver una visita institucional, però de treball, no?, de la consellera de Salut, la nova consellera de Sanitat, Olga Pané. Com va anar la trobada? Bé, va ser una reunió de treball intern, no?, entre la Conselleria de Salut i l'Ajuntament de Tortosa. És evident que ara el govern de la Generalitat, al ser nou, pues està desplegant els diferents departaments. Això significa nous consellers o conselleres, i esta era una de les primeres reunions, no?, que vam poder tindre en un conseller del nou govern, no?, del president Illa. Vam tractar diferents temes que tots sabem i que afecten a la nostra ciutat, entre altres, pues, a tot el pla de viabilitat de l'Hospital de la Santa Creu de Jesús, també tot el que fa referència a les obres d'ampliació de l'actual Verge de la Cinta. Vam fer una visita, no?, al mateix hospital, també per a conèixer in situ, no?, les demandes dels diferents professionals, tots els serveis de millora que poden hi haver, i evidentment també vam parlar, no?, del projecte del nou hospital i de la situació en què en aquests moments està tant el tema dels terrenys com, per una altra banda, el pla funcional. El fet de que hagi sigut la primera consellera en vindre és una declaració d'intencions de que es vol anar per el nou hospital? És una declaració d'intencions de que el tema de la sanitat és molt important per a la Generalitat, també ho és per a Tortosa, i que tenim molts de reptes, no?, al davant. Evidentment, el nou hospital és un d'ells, i en aquesta línia treballarem per a poder-lo fer a mig i llarg termini viable i possible. La setmana passada ens comentava el senador Manel de la Vega que la qüestió de la inundabilitat dels terrenys ha passat de la CHE a la Generalitat. Per tant, hauria de ser la CUTE, no?, qui finalment dona el vistiplau. En quina situació realment ens trobem d'aquesta cessió de terrenys i de la requalificació i tot el que s'ha de fer? Bé, en aquests moments estem pendent de la Comissió d'Urbanisme de la Generalitat, de la CUTE, de que accepte, no?, que Tortosa sigui règim especial. Això vol dir tindre un altre estatus, no?, dins dels problemes, per dir-ho d'alguna manera, d'inundabilitat. Durant aquesta setmana, si no recordo malament, precisament hi haurà aquesta reunió de la CUTE. L'Ajuntament ja vam enviar tots els informes necessaris fa molts mesos, i si finalment la CUTE accepta que Tortosa és règim especial, haurem fet un pas més, però no és ni de bon tros el definitiu, perquè hem de recordar que una vegada a la ciutat passi a ser règim especial, després també se necessita una altra certificació de que aquells terrenys poden ser utilitzats per a fer un nou hospital. I també en aquest sentit recordar que ja vam adjudicar al juliol, si no recordo malament, uns nous estudis d'inundabilitat a l'arquitecte Sebastià Jornet, que ja està treballant per a fer possible aquesta segona fase, no?, de que de manera excepcional allà es pot construir un hospital. Per tant, se van comprar en el seu dia uns terrenys que no eren aptes, que encara no ho són ara, i s'han de fer tots aquests tràmits burocràtics i molt complexos per a poder demostrar que finalment allà sí que es pot fer un hospital. En aquesta línia estem treballant i hem adjudicat com a Ajuntament, no?, un primer informe que ara se debatrà esta setmana, i després, si finalment acabem sent règim especial, este segon informe amb molts estudis d'inundabilitat que puguem garantir, no?, que en cas d'inundació, pues, tota aquella zona sigui apta per a que hi hagi un equipament com un nou hospital. I pel que fa a l'ampliació de l'actual hospital, se va informar que tot està en ordre, vull dir, anem en els temps que es van prometre fa uns mesos? S'està pendent, no?, d'aquesta ampliació. Hi ha hagut temes relacionats amb patrimoni de la Generalitat, perquè tots sabem que és una obra, no?, que se fa entremig d'unes fortificacions, i en principi tot el que se'ns diu des del Departament de Salut és que s'estan salvant, no?, tots aquests problemes o temes que surten vinculats, no?, a una obra tan complexa com és l'ampliació d'un hospital en un lloc
que és el que és, que són unes fortificacions declarades d'interès nacional. En tot cas, això ja va ser adjudicat fa més d'un any i, per tant, són unes obres que sí o sí, no, s'estan portant a terme i s'han d'acabar de realitzar. Parlant de les fortificacions, Tortosa en els últims mesos ha anunciat que la seva candidatura per a fer de les muralles i totes les fortificacions de la ciutat una candidatura al Patrimoni de la Humanitat de la UNESCO, juntament amb Cartagena, amb Eivissa, amb Es Castell i amb Maó. En quina situació ens trobem i com anirà avançant la transformació d'aquest espai? Sabem que a finals de la setmana passada, per exemple, es va aprovar l'adjudicació de la construcció d'aquest circuit verd, no?, per a poder passejar i anar en bicicleta per este sector de la ciutat. Bé, són coses diferents, eh? Per una banda tenim esta proposta, no?, de candidatura per a que les muralles de Tortosa i les fortificacions puguen ser Patrimoni Mundial de la UNESCO. Esta és una aliança que estem liderant des de Tortosa, conjuntament en aquestes ciutats que vostè ha comentat. Són ciutats que compartim precisament, no?, que tenim moltes fortificacions del segle XVI i el segle XIX i que totes tenim aquesta voluntat, no?, de ser reconegudes per part de la UNESCO com a Patrimoni Mundial. En una primera fase estem creant aquesta aliança a nivell estatal i després també paral·lelament ho estem fent amb altres ciutats d'altres països, d'Algèria, de Malta i d'Itàlia, perquè la idea és presentar aquesta candidatura a nivell internacional, és a dir, no que sigui una candidatura de l'estat espanyol, sinó que sigui una candidatura transnacional. I això ho fem perquè és la forma de que realment tenim, no, més possibilitats d'aconseguir aquest reconeixement, no, per part de la UNESCO. També val a dir que això és un procés molt llarg, estem parlant de molts d'anys, com totes les ciutats que ho han aconseguit, però l'important és posar la llavor i en aquest sentit, no, aquest estiu vam anunciar precisament, no, aquesta aliança que vostè ha comentat. I en segon lloc, hi ha totes les inversions que en aquests moments, no, tenim damunt de la taula a les fortificacions de Tortosa. Podem dir clarament que seran els anys en què més s'haurà invertit en muralles, perquè hi ha diversos projectes al damunt de la taula. Esta tardor, sense anar més lluny, s'iniciaran les obres de la recuperació de les galeries subterrànies, dels túnels, del pou, dels forns que hi ha a l'interior del castell de la Suda, a baix del parador. Estem parlant d'una obra de 4 milions d'euros finançada i executada pel govern central. Paral·lelament, esta setmana passada l'Ajuntament ha adjudicat este circuit verd, no?, de les muralles de la nostra ciutat. En este cas és un circuit que amb un cost de 529.000 euros el que farà serà crear una connexió amb un carril bici entre Orleans, el fortí d'Orleans, davant del seminari, i el camp de futbol, antic camp de futbol de Remolins, a la Torreta, amb zones d'aparcaments per als turistes. Estarà tot senyalitzat passant per totes les muralles, amb millor enllumenat, amb millor enjardinament. També se farà tota una sèrie de cunetes vegetables per a que l'erosió de les muralles que estan patint quan hi ha aigua se pugui superar. I per tant podem parlar, no, d'una obra important tant pel manteniment, no, de les muralles com també per projectar-les turísticament per a que qualsevol persona que vingui a Tortosa pugui anar d'un extrem a l'altre a través d'aquest circuit verd. I finalment també enguany els pressupostos vam dotar-los econòmicament amb uns 300.000 euros aproximadament per a rehabilitar de manera integral el fortí de Bonet, que és un fortí que precisament està al mig, no, d'aquest circuit de muralles, al darrere del Col·legi Sant Josep, entre el barri del Rastre i de la Simpàtica, que era una reclamació dels Amics dels Castells perquè és un dels fortins que mai ha estat obert al públic, que mai s'ha actuat i que està en un procés, no, de degradació important. Per tant, estem actuant i hi ha molts de projectes en dansa que van en la línia de recuperar el nostre patrimoni i sobretot també de que pugui ser una oportunitat de desenvolupament econòmic i social, no, a nivell de Tortosa, perquè realment si ho aconseguim, pues com totes les ciutats que han sigut patrimoni, no, mundial o que tenen un patrimoni en bon estat, pot
generar molta activitat econòmica, molts de visitants, i en aquesta línia treballem. Estaríem parlant que aquest pot ser el projecte del mandat, el gran projecte del mandat de Jordi Jordan? Bueno, este és un dels projectes, és a dir, l'aposta pel patrimoni i la candidatura, i en aquest sentit, evidentment, és un dels puntals, no?, del nou govern, i en aquesta línia treballem. Són projectes molt encarats també a la recuperació del patrimoni, al turisme, però a banda ja hi ha també al voltant de les muralles hi ha altres projectes, com seria el nou complex esportiu i cultural del Giuseppes, no?, que també ha portat en els últims mesos molta polèmica, com gairebé tot el que passa aquí a Tortosa, però que m'imagino que ja una vegada feta la modificació urbanística ja a poc s'anirà desencallant i ja començarem a veure obres en marxa. Sí, este també era un projecte, no?, que hem hagut de reformular perquè l'anterior projecte patrimoni no va avalar la destrucció, no?, de tot el Col·legi Sant Josep. Ara fem un projecte més realista i també en una visió global, no?, de l'antic Col·legi dels Josepets. Tenim aquesta subvenció d'un 1,5 milió d'euros per part del govern central i estem treballant, no?, en la redacció del projecte executiu per a poder-lo presentar en breu, i també fa unes setmanes vam aprovar aquesta modificació del POM per a fer-ho possible, on finalment només s'enderroca una de les naus, que és l'única que està en mal estat, i per tant d'aquesta manera intentarem donar, no?, una solució a aquestes antigues escoles que van ser clausurades fa molt de temps, que estan al nucli antic i que a més poden donar també, no?, molt de joc en diversos projectes a nivell de la ciutat. La setmana passada, i també en relació al patrimoni de la ciutat, vam saber que el local del Viena tancarà a finals de mes, el 27 de setembre, 16 anys després obrir a l'antic Mercat del Peix. A partir d'ara, l'Ajuntament, què planteja fer en aquest espai que quedarà buit? Bé, l'Ajuntament en aquests moments no té la potestat per a decidir què es fa en aquest espai, perquè fa 16 o 17 anys precisament es va fer una concessió a una empresa de diferents empresaris tortosins, una empresa que es diu Infraestructures Comercials Tortosa SL, per un període de 40 anys, i són ells els que han de determinar, no?, al igual que en el seu dia van arribar a un acord amb Viena, quin serà el nou establiment que es pot posar allà amb els diferents usos, no?, que marca aquesta concessió que l'Ajuntament fa 16 anys va fer i que durarà durant 40 anys. Confia almenys en no veure-ho buit durant molt de temps, no? Bueno, esperem, no?, que aquesta empresa, que és la que té aquesta concessió, pugui arribar a un acord, no?, amb un tercer, com en el seu dia ho va fer amb el Viena, i d'aquesta manera que aquest lloc tan emblemàtic, no?, de la ciutat, pues, continuï tenint activitat comercial, activitat econòmica, i que d'aquesta manera, pues, dinamitzi tot el que és el centre, no?, de la nostra ciutat. Bueno, hem de parlar també de les butxaques dels ciutadans. Se va anunciar la setmana passada una congelació dels impostos municipals per a l'any que ve. A què es deu això i si això farà o dona a entendre que la situació econòmica del municipi és correcta, és bona? Bé, l'any passat ens vam trobar en una situació molt complexa des del punt de vista econòmic, no? L'Euríbor va pujar moltíssim, vam haver de passar de 200.000 euros a més d'un milió d'euros, no?, de pagar els interessos als bancs, també tots els costos energètics, tots els costos de personals derivats de diferents normatives a nivell estatal, i per tant això sumat a la inflació, que era molt elevada, va fer, no?, que actuéssim de la manera que vam actuar, evidentment per responsabilitat i per a poder garantir els mateixos serveis, almenys, no?, que teníem fins ara. Durant aquest any hem fet una política econòmica de contenció, també estem preparant diversos projectes, com per exemple instal·lar plaques fotovoltaiques en diferents equipaments de la ciutat, que ens permetrà no contaminar, però sobretot reduir el cost, no?, de la factura de la llum. També la inflació s'està moderant i, per tant, davant d'aquesta situació econòmica molt millor, no?, de la que teníem l'any passat, el que vam anunciar és la congelació dels impostos, i també estem treballant per a que a mig o llarg termini poguéssim fer una rebaixa, no?, progressiva de tots aquests impostos que en el seu dia ens va tocar
tocar, com també, per cert, van fer molts d'ajuntaments, perquè hem de recordar que els ajuntaments tenim un infrafinançament de les administracions superiors, tant de la Generalitat com del Govern Central. Moltes vegades hem de donar molts de serveis que no presten aquestes administracions, però el finançament també és reduït i, per tant, en aquesta línia, enguany, farem aquesta congelació i podem també aspirar, no?, que en els propers anys poguéssim fer una rebaixa progressiva. I ja per anar acabant, la setmana passada també vam saber que ajuntaments com Tortosa, Roquetes i Alfara van constituir la Mancomunitat del Parc Natural dels Ports, no?, amb l'objectiu d'actuar conjuntament en aquest tan gran espai. No? M'imagino que també aquesta infrafinanciació dels ajuntaments també fa que s'hagi d'anar en aquest tipus de consorcis, no?, per a poder gestionar zones que d'altra banda serien molt complicades. Sí, el port és una de les assignatures, jo diria, no?, que tenim pendents a nivell de territori, de promocionar-lo, no?, encara molt més. La dificultat també, no?, de que el configuren diferents municipis segurament ha sigut, no?, una de les causes, però en tot cas ara estos tres ajuntaments, Alfara de Carles, Roquetes i Tortosa, hem creat també aquesta aliança per a crear aquesta mancomunitat i que aquesta mancomunitat, bàsicament, com vostè comentava, pugui servir, no?, per a tindre més recursos. Per què? Perquè quan ara un ajuntament anem a demanar ajuda per a arreglar un camí del port, resulta que aquell camí, aquella carretera, passa per diferents termes municipals i, per tant, no ho podem anar fent per trams i esperem d'aquesta manera, no?, poder actuar i aconseguir més recursos a la Diputació, a la Generalitat o a altres administracions. L'exemple el tenim en la Mancomunitat Tortosa-Roquetes. Ara fa poc hem precisament, no?, millorat un vial al polígon de l'estació, al darrere de la cooperativa Sol d'Ebre, aquell vial que també feia molts anys que, des de que es va fer, no s'havia actuat. Hem aconseguit una subvenció de prop de 300.000 euros i és compartit entre Roquetes i Tortosa i la Mancomunitat, no?, ha permès que poguéssim fer l'obra conjunta i adquirir aquests recursos. La idea és el mateix, afegint Alfara de Carles, que a més és un poble molt més menut i que també necessita, no?, l'acompanyament de les altres poblacions més grans i, per tant, d'aquesta manera anar actuant, no?, en la millora i en la promoció del port. També allà hi ha unes urbanitzacions on hi ha gent que hi viu i, per tant, d'aquesta manera, a poc a poc, també volem donar una resposta que fa molts anys que s'hagués hagut de portar a terme. Si parlem ara de mobilitat, hi ha una preocupació entre molts usuaris del tren, del ferrocarril, per les obres que s'efectuaran al corredor del Mediterrani a partir del mes que ve i que obligaran a talls parcials de la línia entre Tarragona i Roda de Berà, a la zona de Sant Vicenç de Calders. Això afectarà, evidentment, als usuaris dels trens a les Terres de l'Ebre, que ja venen patint aquest increment de temps de viatges en els últims mesos. Vostè, com a alcalde de Tortosa, la principal ciutat de les Terres de l'Ebre, crec que va anar a una reunió fa unes setmanes a Tarragona. Des de Renfe se'ls va informar de quins serien els nous horaris. Què li sembla i bé que n'espera d'aquests mesos d'obres que deben segur generar molts de titulars? Evidentment vaig anar com a alcalde, de fet vaig ser dels pocs alcaldes de Terres de l'Ebre que vaig anar, no?, en aquella reunió, i el que vaig expressar allí van ser dues idees. La primera és que és positiu que se facin les obres del corredor del Mediterrani, perquè és una demanda també històrica, sobretot, no?, des de Catalunya i País Valencià en relació a Madrid, no?, que sempre havien volgut fer el corredor central, i per tant posar-nos, no?, en el context de que per fi s'estan desenvolupant aquestes obres que, una vegada acabades, ens permetran connectar molt millor tant amb València com amb Barcelona, i per tant aquest és un avanç significatiu. Però més enllà d'això, la preocupació, no?, d'aquests 5 mesos d'obres evidentment generaran molèsties, generaran molts inconvenients, i el que jo vaig demanar, i ho continuo fent, va ser la posada en marxa del tren avant entre Tortosa i Barcelona de manera, no?, més ràpida possible per a
poder, com a mínim, no, salvar aquesta situació, que hi hagi també molta més informació a nivell d'usuaris davant, no, d'aquesta situació complexa. També vaig reclamar que es poguessin aturar Euromeds durant aquest període a l'estació de l'Aldea de Tortosa i que, per tant, se facin tot el màxim, no, de mesures per a que durant aquests 5 mesos d'aquestes obres la gent de les Terres de l'Ebre estigui el millor possible connectada. Per tant, evidentment, la gent haurem de tindre paciència. És evident també que és positiu que el corredor del Mediterrani sigui una realitat ara ja en obres i no promeses, però també és cert, no, que hem de garantir que durant aquests 5 mesos hi haguen, tot i les obres, una connexió el millor possible, no, per a la ciutadania. D'altra banda, sap alguna cosa de l'ATM promesa per la Generalitat fa uns mesos? No, sobre aquest tema va aprovar-se, no, a finals del mandat anterior, és a dir, fa pocs mesos, i a hores d'ara, encara amb el nou govern, no han pogut parlar d'aquest tema, però també, no, és una notícia positiva, no, que se creï l'ATM a nivell de Terres de l'Ebre per a poder també, no, generar aquesta millora del transport públic a les nostres comarques. Jordi Jordà, alcalde de Tortosa, moltes gràcies per haver vingut avui a Primera Columna. Moltes gràcies a vosaltres, un plaer, com sempre. Gràcies. I a tots vostès, fem una pausa per la publicitat i en tornar anem ja cap al final del programa, avui amb la secció d'actualitat, on la comentarem amb Siscolaosa. Fins ara.